L'IES Matarranya ha acollit unes jornades centrades en el consum responsable de roba. Les antenes informatives, el grup de jovents dinamitzadors del territori, han impulsat la iniciativa que ha combinat activitats lúdiques i espais de reflexió. D'esta manera, han conscienciat l'alumnat sobre l'impacte ambiental de la indústria tèxtil actual. Entonces també vam organitzar des d'Antenes, que és el programa que està fent això, uns quants jocs que són de verdadero o falso, de crucigrames i tot això, sobre el consum responsable, sobre com reutilitzar la roba i tot això. La proposta principal ha estat una swap party, una activitat basada en l'intercanvi de roba usada per allargar la vida útil de les peces i reduir la necessitat de comprar-ne de noves. Hemos dicho de que cada uno traiga la ropa que no usa para, en vez de comprar y tirar, pues intercambiar y pues la gente trae la ropa que ya no usa para intercambiarla con otra gente. La iniciativa va néixer després d'una xerrada sobre sostenibilitat que va despertar l'interès dels participants i els va animar a traslladar este missatge al seu centre educatiu. Va vindre una ecologista i ens va fer una xarra i ens va motivar molt i ens va inspirar i vam decidir, després d'un encuentro d'antenes, fer una activitat així perquè ens pareixia una molt bona idea per poder aconseguir roba sense contaminar tant i ajudar el planeta. Els organitzadors denuncien que el model actual promou un consumisme massiu de roba entre la població. Por ejemplo, nos explicaron sobre el Zara, por ejemplo, que hace tiempo sacaba pues diferente ropa cada verano e invierno. Y ahora pues ha aumentado muchísimo y ha pasado tipo de ser 3 temporadas a 52 al año, por ejemplo, porque la gente compra mucho. Amb accions com esta, l'alumnat de l'IES Matarranya vol promoure hàbits de consum més responsables i sostenibles i a la vegada alertar que el sistema consumista imperant té un impacte negatiu en la societat i en el medi ambient.